El Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació ha aprovat 242 sol·licituds d'ajut líder destinades a projectes de desenvolupament i diversificació econòmica de les zones rurals corresponents a l'any 2016. L'objectiu és fomentar la realització d'inversions que generin activitat econòmica en les zones rurals i la creació i manteniment de llocs de treball, principalment de joves. En el cas d'Adrianoc, l'Associació per al Desenvolupament Rural Integral de la Zona Nord-Oriental de Catalunya, s'han aprovat 18 sol·licituds d'ajut equivalents a una inversió privada aproximada de 2,3 milions d'euros. Les empreses beneficiades són 8 a l'Alt Empordà, 6 a la Garrotxa, 2 del Gironès i 2 més de la Selva. Totes són micro o petites empreses, majoritàriament del sector serveis, indústria, turisme i agroalimentari. De mitjana, aquestes empreses subvencionades rebran un 32% de l'import del seu projecte d'inversió en forma de subvenció a fons perdut. La partida pressupostària d'Adrianoc per donar suport a aquests projectes és prop de 669.000 euros.